Hola, jo sóc Vilma Montoliu, naturopata i historiadora de l'art, i la meditació d'avui està pensada per no comparar-nos amb les altres persones, reafirmar-nos en la nostra seguretat, la nostra autoestima i el nostre camí. Com sempre necessitaràs un espai tranquil i uns cascos per poder escoltar millor la meva veu. Comencem. Estira't en un espai tranquil i segueix la meva veu. Vull que agafis aire pel nas suaument i el vagis deixant anar per la boca. Farem 3 respiracions profundes com aquesta. Agafa l'aire pel nas, aguanta'l uns segons a la panxa, deixa'l anar per la boca. Agafa l'aire pel nas, aguanta'l uns segons a la panxa i deixa'l anar per la boca. Tu sol faràs la tercera. Molt bé. Ara imagina que estàs en una petita caseta de fusta al bell mig de la muntanya. Estàs content o contenta per trobar-te allà. És casa teva. Per poder sortir de la caseta i veure el paisatge, has de tenir el cos molt tranquil i relaxat. Així que per fer-ho, t'asseus en algun espai tranquil que hi hagi a la teva caseta. Un sofà, un llit, potser t'agrada estar al terra amb un coixí. Trobes el punt de l'espai que a tu et resulta còmode. I un cop estàs assegut o estirat, t'imagines una flor preciosa damunt del teu cap de color vermell. Ja pot ser una rosa o un clavell o una flor imaginària. Lo important és que sigui de color vermell. El color d'aquesta floreta anirà baixant per tot el teu cos i l'aniràs inundant d'un color vermell molt bonic. A mesura que el teu cos es relaxi, perquè vagi sent de color vermell, et sentiràs cada vegada més i més segura. El color vermell baixa pels cabells, els ulls, el nasset, les galtes, i se't relaxa també la mandíbula. Ara tens el color vermell al coll i les espatlles i també al pit. Sents com els braços et pesen moltíssim i també les mans i els ditets de les mans són de color roig. Quan tens vermellet a la panxa, se't relaxa i marxen tots els nervis que hi puguis tenir. Continuarem pels malucs i les cames, que també et pesen, i les notes relaxades. Per acabar els genolls, els bessons també seran de color vermell, i els peus i els ditets dels peus et pesen i estan relaxats. Et sents molt segura, saps que estàs on has d'estar. La caseta de la muntanya la sents com si estiguessis a casa. Ara ja estàs preparat per sortir fora i contemplar el paisatge. T'aixeques del sofà o del lloc en el que estiguessis i obres la porta de l'entrada. Imagina't al mig d'unes muntanyes precioses. L'aigua dels glacials es comença a desfer i sents un aire fresc i fantàstic. T'agafen unes ganes enormes de córrer per tot aquell espai tan gran. Així que és el que fas.
Comences a saltar i a córrer entre les muntanyes, notant l'aire fresc i la suau escalfor del sol. Tot està d'un color verd preciós i et sents el cor ple de felicitat. Quan ja portes caminant una bona estona, arribes a un riu molt gran. Fa un soroll molt agradable i veus com l'aigua baixa amb força i a tota velocitat. Ara, com que comença a fer calor, l'aigua, la neu de dalt de les muntanyes s'està desfent i és l'època de l'any que el riu és més fort. L'observes i penses en com els paisatges canvien segons en el moment en què es miren. Observant aquest moviment del riu, et quedes uns segons quiets i et dius les següents frases. Les has de repetir amb mi. Jo sóc digna. Jo sóc digna. Jo sóc capaç. Jo sóc capaç. Jo sóc suficient. Jo sóc suficient. Jo sóc i mereixo amor. Jo sóc i mereixo amor. Jo puc. Jo puc. Aquestes són unes afirmacions molt poderoses que t'ajuden a encoratjar-te amb la vida i els objectius que busques. Ara, observant el riu de nou, comences a resseguir-lo per la seva vora. Ho fas a peu, passejant. T'agrada perquè vas sentint el so, segueixes notant aquest aire fresc, un sol magnífic. Observes l'aigua i veus uns peixos molt grossos que fan el mateix camí que tu, però ells per l'aigua. T'atures un moment per mirar-los. Veus que són de tots colors i van molt junts i baixen pel riu a tota velocitat. Tu t'has quedat quiet o quieta i ells han continuat nedant, fent el seu camí. Et sents feliç per això, perquè ells han escollit el que era millor per ells, que era continuar amb el seu camí. Penses en què has fet el que volies i necessitaves en aquell moment, i ells també. Cap dels dos s'ha fet mal i tu et sents bé per haver-te escoltat a tu mateixa i aturar el teu camí, perquè ha sigut un regal magnífic poder observar com tots aquells peixets nadaven junts i corrien per l'aigua. Tot i que ara ja no els pots veure, has gaudit molt d'aquella visió durant una estona. Ara t'asseus per contemplar per última vegada el paisatge i fas 3 respiracions profundes com les del principi. Agafes aquest aire fresc de les muntanyes pel nas i el deixes anar suaument per la boca. Una segona vegada. I
I una tercera I última. I ara, mica en mica, pots anar movent els ditets dels peus I de les mans. I quan en tinguis ganes, obre els ulls. Moltíssimes gràcies per meditar amb mi un dia més. Em podeu trobar a Instagram, @vilmamontoliu13. També trobareu els podcasts a Spotify, buscant Quadern de Meditacions, I a YouTube, il·lustrades per mi mateixa. Ens veiem a la propera meditació. Moltes gràcies.